Què explica Aiguamolla? L'aigua molla narra la vida de l'Envisa, que és una truita del Pirineu, i la narra en primera persona. Això vol dir que hi ha força natura, hi ha biologia, hi ha també història de la biologia, però sense oblidar que és la vida d'una truita del Pirineu narrada per ella mateixa, per tant això és ficció literària, hi ha viatge, hi ha aventura, hi ha transformació, hi ha munts de personatges, peixos, homes i d'altres. I bàsicament és això, les reflexions que es fa una truita, perquè aquest personatge que ens explica la seva vida és un personatge xerraire. Quin interès tenen les reflexions d'una truita del Pirineu? De fet, ja ens ho diu al començar la novel·la, Envisa es troba en un destret, és a dir, es troba en una situació límit i això és el que fa que porta a recordar tota la seva vida. Aleshores, Envisa, de fet, és un peix reflexiu, és un peix donat a cavilar, donat a pensar, i es fa moltes preguntes. Són les preguntes d'un peix? Sí, lògicament, perquè és el nostre protagonista, però a mi em dóna la impressió que són les preguntes amb no gaire respostes. El cert és això, que tots sovint, suposo, ens plantegem. A part de la història, el llibre destaca pel seu lèxic. No es fa feixuc de llegir? Bé, jo diria dues coses. Que no, per descomptat, però primera, que la preocupació, si tu vols, l'obsessió pel lèxic hi és. A mi m'interessa narrar les coses amb una precisió de llenguatge. Això és el que sempre he volgut fer. Aleshores, abans veiem aquí, en aquest estany que tenim a darrere, uns ocells, orenetes, que baixaven arran d'aigua, volaven, toquen l'aigua, llisquen, beuen una mica i tornen a volar. Això té un nom, aquest verb és oronejar. Aleshores, si podem dir oronejar, no cal descriure el que fan, perquè això està dit d'una altra manera. Una altra cosa, per posar un altre exemple, que surt aigua molla. A l'hivern, als rius del Pirineu, quan fa molt fred, l'aigua baixa arrossegant uns trossos de gel, que s'han desprès, que s'han desenganxat de les vores, de la superfície gelada. Això té un nom, això són dargues. Una darga és un tros de gel. Bé, si podem utilitzar els noms, doncs la descripció és molt més precisa. De tota manera, jo he procurat sempre que sempre que surt una paraula d'aquestes, que potser algun lector no la coneix, que pel context es pugui entendre, que no calgui acudir al diccionari per entendre el sentit de la frase o el sentit del que estem escrivint. I després hi ha una altra cosa, que és que les reflexions de l'Envisa sempre estan tocades d'humor. Entre els diàlegs amb els seus personatges sempre hi ha humor. A veure, per exemple, aquí tenim una escena quan Envisa i els seus amics estan fent unes reflexions i l'Envisa, que és donada a reflexionar, s'enfila una mica. Llavors, de seguida que això passa, sempre hi ha alguna cosa que ens posa els límits. En aquest cas és un amic de l'Envisa, l'Òndia, que li diu: ho has sentit bé, Envisa? Ho veus per què serveixen les paraules? Pobra graciosa, què més voldria jo que saber qui s'amaga en tanta xerrera? Però em penso que és tot fum, que entre els homes, perquè això és cosa dels homes, no ho oblidis, em penso que també n'hi ha d'inclinats a fotre el savi. T'ho diré com l'Anselm, això no té cap ni peus, és el que em fot més ràbia. I una pàgina més endavant, seguint amb aquesta conversa, l'amic s'enfada amb l'Envisa i amb un tercer protagonista i li diu: ja teniu ordres d'anar a la merda tots dos, una parauleta per cada cosa, que si l'espiga per aquí i la recony de tira-tira, ves què m'importa a mi la floreta de l'espiga de l'aigua, no en mengem pas de flors, ganes de fer bocades, francament, però tu, Envisa, encara ets pitjor, dus molt de vent a la flauta, tu. També n'abuses de les paraules, tu no en tens prou de posar-les d'una en una, les has d'enfilar tu, i vaja garlandes,
que potser no te'n recordes ja. Àtoms espirituals, empatia pel món, l'emoció de la pertinença, el cap que us aguanta a tots dos. La llibertat d'una truita és acceptar el seu destí, afirma el peculiar protagonista de la novel·la. Amb els homes passa el mateix? Segurament per molta gent o per un cert nombre de persones jo diria que sí. De fet, aquesta és una frase que recull l'Envisa. L'Envisa en recull de frases, recull una altra que es diu no es pot filosofar sense somriure, no es pot filosofar sense riure, que s'atribueix a, és un aforisme que s'atribueix a Confuci. Aquesta, a la llibertat d'una truita, en aquest cas d'un home, és acceptar el seu destí, és un pensament, és una màxima de Spinoza, de Baruch Spinoza, un gran filòsof del segle XVII, que formava part de la comunitat jueva, de la qual va ser expulsat pel seu pensament panteista, que pel mateix motiu se les va tenir també amb els cristians de la seva època, del seu entorn, i que es va retirar a tallar lents, a tallar diamants, en una vida doncs, plàcida de filòsof de la rereguarda. Jo considero que Spinoza és un dels grans pensadors i aquesta frase és seva, per tant, lògicament, per a molts homes deu ser també vàlida, penso jo. Quina lliçó n'extraurà el lector de les experiències del protagonista d'Aigua Molla? Bé, jo no pretenc que n'extregui cap lliçó. El que m'agradaria és que el lector passi una bona estona llegint les aventures de l'Envisa, que s'hi capfiqui, que s'hi capbussi, vull dir, en aquest món aquàtic i que passi unes bones estones. Si de passada es planteja algunes preguntes que també hi són al llibre sobre la conservació de la natura i sobre el paper de les polítiques de conservació de la natura que ens calen avui dia en el segle XXI, en un món per al qual alguns pensen que ja se n'han venut massa entrades i que només s'ha de mirar i no tocar, o si encara som a temps de poder-ne gaudir d'una manera una mica més material. Va per aquí. Jo no pretenc que n'extregui lliçons, però sí que m'agradaria que el lector, primera, hi frueixi llegint i segona, que es plantegi alguns dels reptes que ens planteja la conservació de la natura actualment. Et consideres un somiatruites? Potser sí. A veure, jo sóc manresà, vaig néixer fa anys en una ciutat on parlàvem. Jo no he anat mai a l'escola en català perquè estava prohibida. Ni mitja hora de classe de català he tingut en la meva vida. Els de la meva generació ens ho han hagut de fer després pel nostre compte. Vull dir que aleshores, en aquella Manresa dels anys 50, dels anys 60, parlàvem un català que era una mescla de coses maldites, per contaminació bàsicament del castellà, però parlàvem també una mescla d'un català riquíssim, una part del qual s'ha perdut i una part del qual a mi m'agradaria conservar. L'Aigua Molla del títol n'és un exemple i la paraula somiatruites en seria una altra. D'entre totes les bèsties del regne animal, quina és la teva preferida? No en sabria dir una, però lògicament les truites estan entre el meu top 10. De petit, en aquest ambient dels anys 50, en aquest cas, doncs anàvem el pare, els amics del pare, a pescar truites i sempre ha sigut un animal, un peix que m'ha fascinat. Igual que em fascinen els emblemes de la nostra natura, els animals més grossos, l'ós, el llop, l'àguila, igual que em fascinen d'altres animals, bàsicament els insectes. Recordo que un gran naturalista britànic del segle XX, Haldane, una vegada en una reunió amb uns teòlegs anglesos li van preguntar què en pensava ell de la natura i ell els va dir amb una mica de sorna, diu, doncs jo el que penso és que a Déu li agradaven els escarabats, perquè és el que més hi ha a la natura. A mi m'agraden els escarabats
perquè és una varietat extraordinària, m'agraden les papallones, en general m'agraden també els insectes.